Sant Adrià viu amb èxit la 15a festa dels passadors. Centenars de persones han participat un any més en aquesta celebració impulsada per les dones del futur i en la qual col·laboren altres entitats culturals de la ciutat, així com hi ha representació de tots els barris. Sí, 15 vegades que hem fet aquesta festa, amb molt de goig, i cada vegada pleguem més a tot el poble. Sí, aquesta festa dels passadors és senzillament fer un homenatge a aquell antic ofici que era travessar el riu Besòs quan no hi havia ponts. Llavors travessaven per sobre d'unes passeres i era molt difícil de travessar la gent. Tenia por la gent, llavors ells els agafaven a collibè. I esclar, això ajudaven a passar carros i sacs i de tot el que vulguis. O sigui que aquest era el seu ofici perillós i difícil de fer amb tota la gent allà carregant i tal. Hauria de ser molt feixuc. Tenim tots els barris. I segona, hi ha 3 entitats molt importants per poder fer la festa dels passadors, que són geganters, naturalment, perquè si no, no hi ha festa, després Tronada i l'Esbart d'Ensaire. Es tracta d'una festa que es fa any rere any per tal de retre homenatge i recordar un vell ofici de finals del segle XIX i molt arrelat a la ciutat, que de fet va ser una de les professions de vital importància per a la gent de l'època, els passadors. Enguany la festa ha començat amb un cercavila que ha sortit des de la plaça de l'Església, amb gegants com en Pau i Namusa, en Nasut i la Cuqueta, i que ha recorregut diferents carrers fins a arribar a la plaça de la Vila, on els esperaven el gegant passador l'Adrià, la Natàlia i la petita Eulàlia, la qual també ha estat representada en el cercavila per la geganteta que camina, que en arribar a la plaça ha repartit caramels entre els assistents. La geganteta que camina la van crear al Besòs, diguéssim. En realitat és una broma molt simpàtica. Sobrava roba de la geganteta i la que feia els vestits van fer una per una nena petita. Llavors aquesta nena cada any ve i és la geganteta que camina. I la geganteta que camina reparteix caramel. L'ofrena de flors de les entitats culturals i socials de la ciutat així com els balls de gegants, de l'Esbart d'Ensaire de Sant Adrià, les gralles i els timbals, la colla de diables i diablesses Tronada de Sant Adrià, entre d'altres, han estat grans representatius d'una festa molt consolidada i en la qual s'ha recordat el bateig del pont dels passadors, que va tenir lloc l'any passat durant el mil·lenari. També contacontes i representacions a dalt de l'escenari han estat alguns dels atractius de la festa dels passadors.